el tema de la competitivitat, bé, nosaltres ens sembla que en ares d'aquesta paraula no s'hi vol tot. No s'hi vol tot únicament en ares de la competitivitat. Nosaltres parlem també de responsabilitat, de sostenibilitat, d'altres aspectes. Parlem d'una paraula que està també aquí, que és cooperar, i una mica amb aquell eslògan, aquella manera de dir de cooperar per millorar. Ens sembla que és una manera de funcionar bastant coherent. Parlem de competitivitat, però també ens agrada més parlar de competents, de persones competents, perquè si som competents, les empreses seran competitives. No buscar únicament una competitivitat etèria que no se sap d'on ve, sinó fer persones competents per arribar a aquesta competitivitat. I finalment, que ens agrada més parlar d'empreses amb valors que no d'empreses competitives. Si hi ha empreses amb valors i si a l'hora de fer empreses la fem amb aquests criteris, segur que el mercat les farà competitives. L'empresa responsable és aquella empresa que inverteix en formació. Això és important. És important no sols perquè inverteix en formació per millorar la seva competitivitat i el seu lloc en el mercat, sinó que inverteix en formació per fomentar les carreres professionals i els itineraris professionals dels seus treballadors i així millorar la seva ocupabilitat. És a dir, no ens oblidem que l'empresa que inverteix en formació ho ha de fer per les dues coses. En 2005 hi ha prop de 400 empreses, la majoria no obligades per llei, és a dir, empreses entre 30 i 250 persones a la plantilla, que ja han fet el seu pla d'igualtat o que estan en procés d'elaboració del pla d'igualtat o que han incorporat la figura d'agent d'igualtat a les seves empreses. Una altra actuació molt interessant de col·laboració amb les empreses és aquella que pretén promoure noves actuacions que permetin equilibrar els diferents àmbits vitals de les persones, que ens permetin conciliar la vida laboral i la vida personal. És veritat que fem polítiques d'integració i polítiques d'integració no només de persones amb discapacitat, sinó d'altres col·lectius. Però això hem de tenir en compte que s'ha de potenciar i de quina forma es pot generar el debat o el feedback entre empreses, entitats, entre formació, entre administracions, perquè sigui una realitat. Però hem de partir de la vessant que la majoria de les persones amb discapacitat han de ser integrats al món laboral ordinari, perquè són part de la societat. No hem de segmentar, no hem de dir que les persones amb discapacitat han d'estar en centres especials de treball, perquè si no, aquesta integració que estem lluitant al col·lectiu per ser tots una part de la societat, el tornem a segmentar i tornem a separar. Això és el que no volem. Davant d'aquesta incredulitat o perplexitat que encara avui existeix, que potser ha anat disminuint perquè cada vegada és més conegut però que encara existeix, quan ens fem aquesta pregunta o quan algú fa la pregunta de exactament de què parlem, és ètica, és imatge, jo sempre em veig amb l'obligació de negar-ho. I miri, no parlem ni d'ètica ni d'imatge. En tot cas, després podem trobar el matís. Però d'entrada no parlem ni d'ètica ni d'imatge, parlem d'una altra cosa. Parlem de responsabilitat social. Avui dia, per moltes empreses, gestionar la cultura és un tema molt important i és un tema estratègic. Fins al punt que hi ha empreses que estan intentant innovar en la manera com han de fer que la gent no només se senti motivada, que dèiem abans, sinó que la gent comparteixi realment, que estigui alineada amb l'estratègia de l'empresa, comparteixin els valors de l'empresa, la gent estigui preparada per treballar en equip, per treballar en equips multiculturals, per compartir el coneixement, etc. Jo definiria l'eficiència energètica com el conjunt d'accions que optimitzen la relació entre el consum energètic i els resultats que obtenim a canvi. Dit d'una altra manera, l'eficiència energètica ens permet consumir l'energia adequada sense reduir el nostre confort. D'alguna manera diríem que com ho podem aconseguir això de millorar l'eficiència energètica? Bé, doncs hi ha tres fases fonamentals. Una seria la inversió tecnològica, millorant la gestió de les empreses i millorant els àmbits d'actuació de la societat. La importància que té tindre un moviment associatiu fort de la discapacitat per fer